Aquest és un sector que fa molts anys que pateix una situació de desregulació brutal, uns sous de misèria, els becaris s'estan emportant una part important de la feina, però ara, des que hem entrat en crisi, doncs la situació és molt pitjor. I no només ens juguem als Jocs de Treball, que ens juguem més de prop de 3.000 persones a Catalunya als últims temps, sinó que ens juguem també la pròpia llibertat d'expressió, no? I és en aquest sentit, amb el sentit que jo crec que és necessari doncs, protegir d'una manera especial aquest sector, el sector públic, el sector privat, perquè els mitjans de comunicació són alguna cosa més que empreses de treball, són l'instrument per traslladar la informació als ciutadans i les ciutadanes, i per tant hem de garantir que hi hagi llibertat per poder fer-lo en les millors condicions, i alhora doncs, perquè aquesta llibertat sigui efectiva, que les condicions de treball siguin condicions de dignitat. És en aquest sentit que jo crec que la lluita d'avui doncs, és, òbviament, com la del conjunt dels treballadors, però una mica especial també, perquè sense llibertat d'expressió no hi ha democràcia. És una professió molt precaritzada. Penseu que un 30-40% no té ni contracte. Aquí es barregen moltes qüestions, no? El voluntarisme de la professió, la marca, la falta d'una regulació de sector, tant de la premsa com de l'audiovisual, amb condicions. Només hi ha poques grans empreses amb bons convenis, però absolutament ara atacats, retallats, amb amenaces d'expedients de regulació i amb les noves reformes laborals del Partit Popular, i fins i tot impliquen la possibilitat d'aeros a les empreses públiques, que per definició és impossible, perquè una empresa pública no es medeix des d'un punt de vista econòmic, sinó social. No? Per tant, sempre hem estat denunciant a tots els sindicats del sector la precarietat en aquest sector i les implicacions per a la ciutadania, però ara comença a ser un problema ja molt, molt greu. El dret a la informació queda afectat quan hi ha tants tancaments, tants zeros, tantes rebaixes salarials, tanta gent de talent que se'n va per qüestió d'edat, i això implica senzillament retallar la qualitat de la informació, que és un pilar bàsic de la democràcia. Les autoritats polítiques tenen obligacions respecte a defensar aquest dret. Inclús l'article 52 de l'Estatut de Catalunya ho diu molt clar. Els poders polítics han de garantir el dret a la informació de la ciutadania. No només dels mitjans públics, que això ja està més o menys regulat, sinó de tots. Per tant, és molt lògic que fem aquest crit a la ciutadania i a l'administració de que defensi aquests mitjans. Estan tancant la ràdio i televisió de l'Hospitalet per ones, s'ha retallat ràdio i televisió de Badalona, hi ha tancaments de mitjans petits. És una situació que agreuja molt més la situació ja de precarietat crònica del sector de la comunicació. Sense informació no hi ha democràcia. En el cas dels professionals de la informació, ens trobem que, a més, no volen que ho expliquem. Aquesta és la consigna que apliquen contra els mitjans de comunicació, especialment els de titularitat pública. Es fan retallades a la sanitat, a l'educació, als serveis públics i també als mitjans de comunicació. Ara que encara podem, intentem explicar-ho, perquè demà serà massa tard. Barcelona, 5 de juny de 2012.